Si fas servir el teu poder sense por de perdre un do, podré comprovar el teu sentit de la justícia. Coraigua! No l'ha fet servir. Com m'imaginava. Tampoc tens un sentit de la justícia ben arrelat. Zero escombraries. Fem-ho possible en aquesta campanya. No pot ser! No veig escombraries. No n'hi ha enlloc. Escolta'm, en aquest món tot depèn dels diners que es tinguin. Jo, que tinc molts diners, sóc més important que uns pobres escurats com vosaltres. L'he espifiat. Ostres, no sabia que havien fet una campanya de neteja a la ciutat. I tu per què em mires així? Sigues educat i seu ara mateix! Ai, perdona'm! Tu eres el que no pot pagar ningú, oi que no m'equivoco? Ostres, noi, doncs és comprensible que m'ho dis! Per què? No entenc com pot ser que aquests homes estiguin derrotant en Sakura Suzuki. Si és un noi violent que de seguida perd els estreps per tot. És que vaig fer una promesa. No pagar a ningú. Tampoc m'agrada gens que em miris amb aquests ulls. Que potser estàs enfadat perquè faig mal al teu amic. Ueki, ets un burro! Per què fas enfadar aquest animal si saps que no pots fer servir el teu poder? Ui! Au, va! No m'hauria de donar tanta feina! Maleït Kuroigua. Algú l'ha de posar al seu lloc. Aquí tampoc hi ha escombraries. Les escombraries s'han de llançar totes juntes, home! Si no hagués fet aquella maleïda promesa al meu mestre, ara no m'estaria passant això! Ximple! T'havia prohibit que et barallessis amb altra gent. Sakura, encara no t'ho he explicat tot. Mestre, jo em vull fer més fort. Sakura! Si poso en pràctica el que he après, podré ser més fort. No perdré el temps enrocades en aquest dojo de segona! Per fi s'ha rendit? Ves per on, es veu que els monstres com aquest també tenen descuits que els deixen indefensos. No deies que posant-ho en pràctica et faries més fort? Saps per què no has aconseguit fer-te més fort, Sakura? Doncs perquè només vols emprar la teva força per beneficiar-te en tu mateix. Sakura, has de lluitar per algú. Lluitar per algú? I per qui? Per qui, mestre? Això ho has de descobrir tu mateix. Si promets que no pagaràs a ningú, ho acabaràs descobrint molt aviat. Abans del que et penses. Però ha passat tot un any i encara no ho he descobert. No hi ha escombraries. Què pensen fer aquests homes? Que parin! Els heu d'aturar! Per què ens passa això a nosaltres? Sakura, has de lluitar per algú. Haig de lluitar per algú. Adéu, adéu, nois! Lluitar per algú. Haig de lluitar per algú! Què diu? No em toquis els nassos, babau! Maliam, abans he pres mal. Quina mala sort. Ara! Arrenqueu! Els aturaré. Ueki! No t'imagines la feinada que m'ha costat trobar això! Fora de donar-me feina, idiota! Gràcies. Però què és tot això? S'ha tret un truc ben estrany de la màniga.
Les escombraries també poden ser útils. Ostres! Se suposa que volia protegir els seus dons. Per què carai li ha hagut d'ajudar a aquest? Fer-me fort pel bé d'altres persones. No sé quina mena d'estudiants portaran els altres candidats a rei del món celestial, però un nano que només entengui la justícia a mitges per por de perdre els seus dons mai no podrà lluitar al 100%. Que participarà al torneig és segur, i només que ho faci igual de bé que ara, farà un bon paper. Que no m'has sentit? I pel que fa a l'examen Has final, de fer servir el teu poder. Si no et dono el meu consentiment abans... ho ha sabràs aprovat tu. la prova final. En Kosuke Ueki hi participarà. Dons d'en Kosuke Ueki. Li'n queden 9. Al proper episodi, Revisió la de llei dons d'Ueki. de l'Ueki. Engegar uns brètols a passeig. Do de treure les noies. Eliminat. Engegar un metge corrupte a passeig. Do d'estudiar. Eliminat. Dos restants, 9. L'existència de l'Ueki està en perill. I en un moment com aquest, apa! Resulta que comença la lluita dels estudiants escollits pels candidats a rei del món celestial. Què? Un estudiant amb un vestit tradicional? Quin és el seu poder? Al proper episodi, la llei de l'inici de la lluita. Recordeu, les escombraries a la galleda de les escombraries. Quan creia que jo sempre seria allà al teu costat, tu ja no